Bona diada a tothom. Un any més toca de celebrar l'11 de setembre com una jornada reivindicativa i de lluita per la llibertat de Catalunya. I tot això malgrat el coronavirus. Però no és aquesta l'única amenaça que tenim a sobre. Tenim també el coronavirus de l'Estat espanyol, que mitjançant, diuen, el govern més d'esquerres de la història, amb els seus tentacles tricorniats els uns, togats els altres, coronats i tots plegats hereus ben disciplinats del franquisme, segueixen perseguint els seus opositors, negant-nos el dret a decidir, el dret a ser independents, intervenint telèfonos, inhabilitant presidents, empresonant i exiliant els nostres legítims representants. I encara no en tenen prou. És per això que som aquí. És per això que amb tossuderia no cedirem amb la nostra lluita fins a aconseguir la llibertat dels nostres presos i exiliats, fins a aconseguir la independència. No ens quedarem a casa, no donarem ni un pas enrere, no callarem ni ens callaran, no ens acoquinaran. Visca la terra, visca Catalunya lliure! I ara, tot seguit, donem veu a Marc Joan Pere Foraster, doctora i professora de Sociologia, membre de la Xarxa Solidària de Víctimes de Violència de Gènere a la Universitat, investigadora del Centre de Recerca CREA, especialitzat en la superació de les desigualtats socials, entre elles la violència de gènere. Des dels 15 anys que participa activament a diversos moviments socials, culturals i educatius. Ara ens llegirà el Manifest de les Dones de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Marc. Tenim dret a viure sense violències. Tenim dret a ser independents. Estem convençudes que fer la independència és l'única via per construir un país millor per a tothom. Sabem que no serà automàtic, ni estarà garantida una república catalana igualitària, sostenible, inclusiva, ecologista, coeducadora, amb serveis públics dignes i de qualitat per a tothom, amb totes les persones al centre de les polítiques, amb l'accés als drets garantit per a tothom, amb fiscalitat justa que no faciliti ni premii el no pagar impostos a qui més ha de portar, amb una justícia que no sigui misògina ni retrògrada, que vulnera els drets humans impunament. Estem vivint en una excepcionalitat colpidora des de fa massa temps per voler exercir els nostres drets de país, amb centenars d'encausades pendent de judicis i representants de la política i entitats sobiranistes a l'exili i a la presó. I des del 16 de març estem vivint també una pandèmia sanitària per la Covid-19, mai coneguda, amb conseqüències socials i econòmiques enormes i gravíssimes. La gestió d'aquesta pandèmia ha evidenciat un cop més que estem en un estat caòtic i incompetent i com a país no tenim les competències per establir les mesures que la gent necessitem, ni per gestionar recursos de manera eficient i digna. Certament, el govern autonòmic també té moltes febleses i incompetències, com ha quedat en evidència en aquests 6 mesos de pandèmia: educació, sanitat, residències, violències masclistes, entre moltes d'altres. Sent independents, cap govern de la República Catalana tindrà l'excusa de no tenir les competències ni els recursos propis. Entre uns i altres es consenteix que milers de persones no tinguin cap ingrés. Cap ingrés.
es prometen mesures com a salvació, com el ZERTO, el subsidi per a treballadores de la llar, entre d'altres. Més titulars de premsa que res. Mesures, per altra banda, sempre parcials i insuficients. Al mateix temps que es facilita que el rei emèrit Juan Carlos I fugi de l'estat espanyol per evitar fer front a judicis a Suïssa o a Espanya, amb un cost de 32.000 euros diaris a càrrec dels diners públics. Tenim molts motius per sortir al carrer permanentment, amb aquest futur ple d'incertesa i precarietat i on els drets de les persones compten cada vegada menys. La independència és l'única resposta. Aquest 11 de setembre ens manifestem perquè ens cal un codi penal propi i uns tribunals propis que deixin enrere el paternalisme i el masclisme i deixin de revictimitzar les víctimes de violència masclista, traslladant sobre elles la responsabilitat de les agressions que han patit. Ens cal una hisenda pròpia i un sistema fiscal propi i just i que permeti disposar dels recursos suficients per lluitar contra les violències masclistes i LGTBI-fòbiques. Cal garantir els recursos suficients. Cal garantir el dret a l'educació i a la salut amb serveis públics i de qualitat. Una renda bàsica universal és possible. Cal recaptar i redistribuir els recursos i la riquesa de manera justa. Ens cal també una seguretat social pròpia que doni cobertura a totes les ocupacions, per tal que les persones que treballen tinguin dret a pensions dignes i atur. Les treballadores de la llar i les autònomes no poden quedar excloses de la protecció social. I les dones en situació de violències masclistes no poden perdre cotitzacions ni atur si per sortir-se'n han de deixar la seva feina o el seu entorn. Ens cal també una llei d'estrangeria pròpia. Som un poble que acull i que ha estat acollit i que continua, malauradament, continua sent acollit. Un sistema que perpetua les situacions administratives irregulars només perpetua l'explotació i l'exclusió. Viure sense papers et posa en situació de vulnerabilitat extrema i afavoreix de manera extrema patir violència masclista. Per tot això, volem una república catalana lliure de violències masclistes i LGTBI-fòbiques. Independència! Intervé, en segon lloc, Coia Jordà. Treballa dins l'àmbit de la salut. És ginecòloga i professora a l'Hospital Universitari de Sant Joan de Reus. Gràcies per la presentació i molt bona tarda a tots. La Covid-19, la pandèmia que ha posat a prova la nostra societat. Durant tot aquest període, en el qual hem hagut de paralitzar moltes de les nostres activitats, ens hem trobat que tant els professionals sanitaris com la ciutadania han hagut de treballar conjuntament per mantenir l'estat de la nostra salut i per cuidar-nos. Realment, molts de nosaltres, molts professionals sanitaris, ens volíem confinar, però és que no podíem, ni podíem ni ho desitjàvem, perquè havíem de fer la nostra feina. Realment, tots sabem que això ha estat dur, i no només per a nosaltres. En realitat, a part de dur, també és dolorós recordar les coses que han anat passant. Per exemple, la manca de previsió, la manca de material. Realment,
Calia que arribéssim a casa portant dues setmanes la mateixa mascareta, quan sabíem que en algun aeroport hi havia aturat un carregament sanitari i no sabíem ben bé per què. També hem de tenir en compte el patiment i l'aïllament dels malalts i les malaltes, tant si han tingut malalties Covid com si han tingut alguna altra patologia greu que realment han patit per la seva salut i han tingut por perquè han pensat que no se'ls podria atendre com seria necessari. Evidentment, després de tot aquest període i totes les primeres mesures i tota la incertesa generada de la pandèmia, que tots hem entès perfectament, arriben al segon període on es comencen a executar una sèrie de mesures polítiques, una sèrie d'anuncis, que nosaltres pensem que van per bon camí i tots com a societat doncs, pensem doncs, molt bé, endavant, ens comencen a dir què hem de fer, ens comencen a donar directrius. I què passava? Doncs que aquestes directrius, malgrat algunes, semblaven realment encertades per al nostre govern de la Generalitat, ens hem trobat que moltes quedaven paralitzades des de Madrid amb un to, en primer lloc, centralitzador. I això no ens convé per la salut. Estem parlant de vides. De fet, el to centralitzador només ha servit per paralitzar una sèrie de mesures que es podrien haver pres més ràpidament. Molts de nosaltres, com molts de vosaltres, arribàveu a casa i ens havíem d'aturar la televisió i desconnectar dels mitjans de comunicació. Realment, semblava que allò no anava amb nosaltres, era com una pel·lícula que estava passant allà, quan tots els que estàvem treballant havíem de seguir empenyent la roda i portant una vida paral·lela perquè tot seguís funcionant. Després de tot aquest episodi, pensem que ens ha quedat clar. Què ens ha quedat clar en quant a la gestió sanitària? Ens ha quedat clar que la gestió sanitària ha de ser, en primer lloc, propera. En segon lloc, ràpida. Si no és així, no pot ser eficaç. I necessitem eficàcia. Gairebé l'hem aconseguida. De fet, si no és així, el preu a pagar és massa car per tots i no ens ho podem permetre. I ja per acabar, us volia fer una petita reflexió. De fet, una petita pregunta. Realment, penseu que en tot aquest temps en el qual hem hagut de prioritzar la crisi sanitària ens hem oblidat de treballar per la República? Ens hem oblidat de pensar en un país independent, en una República Catalana independent? Perquè els mitjans de comunicació han estat plens d'altres notícies, però nosaltres no ens n'hem oblidat. Si no, recordem l'exemple, en l'àmbit sanitari com en molts altres àmbits, on mai s'ha treballat des de baix, a la ciutadania i per la ciutadania. Prenguem-ne exemple. Això ha estat república. L'únic que necessitem és que ens donin les eines per fer-ho millor i per prendre les nostres pròpies decisions. Moltes gràcies. A continuació, ens dirigirà la paraula Antoni Veciana, secretari de la Unió Territorial del Camp de Tarragona, intersindical CSC. Gràcies pel convit. Gràcies per convidar l'intersindical, que com l'independentisme havíem estat minoritaris i ja no ho som tant. Aquest 11 de setembre de 2020, la classe treballadora dels Països Catalans el tornem a viure sota un setge. Un setge que amenaça no només les nostres condicions de físiques més bàsiques, sinó també la nostra supervivència com a poble i com a persones. El poble català ja no podem ni volem seguir pagant la festa dels Borbons. Ja en tenim prou de veure com s'embutxaquen impunament milers de milions d'euros en corrupteles i negocis foscos. Ja en tenim prou de veure com blinden els seus privilegis amb les corporacions de l'IBEX 35. També ja en tenim prou de que els protegeixin els governs titelles espanyols i també els sindicats que ja coneixem, els del règim. La crisi sanitària ha demostrat que el desballestament dels serveis públics i la recentralització espanyolista ens ha conduït a un desastre que ha costat milers de vides humanes, com ara ens deien. Tampoc no es pot entendre el desbordament del sistema educatiu sense tenir present el dèficit de recursos humans i materials que tenen els instituts, les escoles i les escoles bressol, que són les grans oblidades, també. Malgrat tot, els treballadors i treballadores de la sanitat i també de l'educació i dels serveis públics essencials han estat al peu del canó, com altres sectors considerats bàsics. Vull dir, des d'aquí, el nostre reconeixement i solidaritat. Aquesta crisi també ha demostrat
la hipoteca impagable que costa l'economia catalana l'abandonament dels sectors productius i dels sectors industrials per afavorir-ne uns altres. I què podem dir dels treballadors i treballadores de l'hostaleria i del comerç i dels sectors serveis, ja siguin autònoms o siguin assalariats, que pateixen igual. Ara són els que han patit més les conseqüències d'una economia que depèn massa i massa del turisme, i aquí al Camp de Tarragona ho sabem. Som al costat de tots vosaltres, organitzeu-vos per poder ser forts. Com deia Gabriel Ferreter, cosa poder ser fort i no t'aturis. El sindicalisme independentista de classe tenim un paper fonamental. Hem d'articular la consciència col·lectiva, organitzar i mobilitzar des dels llocs de treball el poble treballador català, sigui quin sigui el seu origen. En això estem. Els països seriosos tenen sindicats seriosos. Si volem construir un país, de veritat, ens cal tenir uns sindicats forts i seriosos que no es dobleguin a les primeres al que els diu l'IBEX 35. Per això a la Intersindical reclamem un salari mínim interprofessional de 1.300 euros d'acord amb les condicions de vida catalanes. Reclamem la revisió de la reversió de les retallades i la dignificació del conjunt del servei públic. També reclamem l'enfortiment de l'economia productiva i industrial i la creació de llocs de treball dignes que posin fre a la desocupació, la temporalitat i la precarietat laboral. Però tenim clar que tot això no ho aconseguirem si abans no tenim la independència. Fins que no assolim la plena independència no tindrem mai les eines que necessitem per tenir un futur amb justícia social. El règim actual no es pot reformar de cap manera. Necessitem la independència per poder gestionar els nostres serveis públics. Necessitem la independència per garantir els drets socials, els drets laborals i les pensions del poble treballador català. També per decidir el país que volem, i aquest país que volem nosaltres, que la república de la gent treballadora, la república catalana. Visca la classe treballadora i visca Catalunya lliure. Independència. Intervindrà ara una professional del món de l'educació, Noèlia Masdeu Domingo, professora de Ciències de l'Educació i cap d'Estudis de Secundària al Sagrat Cor Educació de Vic. Bona tarda a tothom. En primer lloc, gràcies a Reus per la independència de l'Assemblea Nacional Catalana per la invitació. I en segon lloc, jo no us parlaré d'aquest parèntesi dolorós que està sent la pandèmia, perquè el món de l'educació a Catalunya viu un moment massa bonic, o el vivia, ara també l'estem vivint d'una altra manera. Però mireu, des de fa uns quants anys que tothom està pensant coses, està dissenyant projectes xulíssims, jo crec que ja no queda cap escola a Catalunya que no miri el futur i no pensi que les coses seran diferents i que estan canviant. Per tant, vull enfocar cap aquí el que us vull dir. Perquè seguim tenint una educació de qualitat, què necessitem? Necessitem unes polítiques més clares, necessitem que ens donin més suport, necessitem que això no vagi com bufa el vent i necessitem que això sorgeixi fruit d'una reflexió conjunta. Però també necessitem una mica més de complicitat de la societat perquè ens doneu més suport i perquè seguim tenint una escola creativa, innovadora i que l'escola de la República Catalana sigui equitativa amb tothom, amb els nouvinguts, no només per la bretxa digital, sinó perquè el país entra pels peus. Perdoneu. Una escola oberta i activa la vida pública, val? No una escola tancada al marge de tot. I una escola educadora, educadora de persones conscients, competents i compromeses. I voldria acabar amb un text molt bonic de la Cèlia Artigas Esplugues, que avui no podia faltar, i que resumeix molt bé el que jo us volia dir. Què més puc dir-vos de la nostra estimada escola per donar-vos una imatge real d'allò que era? És en va que jo ara tracti de fer-vos-ho veure.
era una realitat que existia perquè estava allí, perquè la fèiem entre tots i totes, perquè era ben nostra, perquè del primer a l'últim érem peces importants d'aquesta gran institució. Moltes gràcies a tots i bona diada. Seguidament, intervé Agnès Toda, d'Òmnium Cultural Baix Camp. Bona tarda i bona diada a tothom. Gràcies per ser aquí. Sabem que moltes altres persones voldrien haver vingut, però enguany ens trobem davant d'una diada que es presenta de manera excepcional arran de la greu pandèmia de la Covid-19. El coronavirus ens afecta a tots de diferents maneres i per això, davant d'aquests moments d'emergència sanitària, econòmica, social, però també de limitació de drets i llibertats fonamentals, estem absolutament convençuts que aquest país s'ha de tornar a unir ara amb més força i determinació que mai. Aquesta diada, és evident, serà una diada que tots recordarem pel context excepcional de la pandèmia. Tot i que per seguretat no podem mantenir el format de mobilització massiva d'altres anys, no renunciarem a mobilitzar-nos. Seguim reclamant una república catalana per fer un país més just per tothom, perquè no renunciem a l'exercici de drets fonamentals ni als nostres drets civils i polítics. Vam dir que ho tornaríem a fer, que tornaríem a exercir tots els drets condemnats i el dret a l'autodeterminació també. I tenim clar que part del problema que té Catalunya per poder exercir els seus drets fonamentals en la lluita per l'autodeterminació és que les bases de l'Estat espanyol no són democràtiques, començant pel cap d'Estat, el Borbó corrupte. Perquè volem una societat més justa per tothom i ara, novament, els efectes socials i econòmics devastadors derivats de la crisi del coronavirus plou sobre mullat. I tot i que aquesta pandèmia sembla que ens reclogui a casa i en silenci, nosaltres no ens limitarem a estar de braços plegats i sense alçar la veu. Aquesta diada seguirem empoderant-nos com a societat civil per reivindicar el dret a l'autodeterminació i per denunciar avui més que mai que la repressió dels poders de l'Estat espanyol no s'atura, sinó al contrari. S'incrementa amb noves persecucions, detencions i sentències injustes. I cal recordar també que la repressió de l'Estat espanyol té moltes cares. I ja són 2.850 persones les represaliades des del setembre del 2017. 2.850 persones. Avui hem de seguir recordant a aquest estat corrupte i vergonyant que als països catalans hi ha un conflicte polític de primer ordre. Seguim exigint una amnistia que abraci tots els represaliats. Des del president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, que ja acumula més de 1.000 dies empresonat amb una condemna de 9 anys de presó, fins als manifestants que van exercir el seu legítim dret a manifestació a la Jonquera, o els presos i preses polítiques sentenciats a 100 anys de presó, els membres de la mesa del Parlament, els de la sindicatura electoral de l'1 d'octubre, les persones encausades pel Tribunal de Cuentas, els ferits de les protestes post-sentència, els alcaldes o els nostres mestres, entre molts altres que van ser investigats i reprimits per uns poders de l'Estat absolutament desbocats i amb greus mancances democràtiques.
Aquest 11 de setembre, des d'Òmnium, juntament amb l'ANC, com tantes i tantes entitats, volem posar nom a la repressió. Reivindicar aquestes 2.850 persones reprimides arreu dels països catalans per exercir els seus drets i recordar el govern de l'Estat espanyol i els seus poders de l'Estat opacs i corruptes, que l'únic camí per posar el comptador a zero és una amnistia. Perquè no podran parar tota una ciutadania mobilitzada a favor de l'autodeterminació i dels drets fonamentals. Jordi Cuixart, a la carta que ha enviat des de la presó, i creiem pertinent tenir-ne en compte les seves paraules ara i aquí, ens diu: dividir el moviment sobiranista perquè es limiti a defensar-se reactivament forma part de l'estratègia política de l'Estat. Per tant, el sobiranisme ha de demostrar la seva maduresa i definir un horitzó comú que aparqui disputes electoralistes estèrils. I aprofitar també cadascun dels revessos de la justícia europea que empetiteixen el prestigi internacional de l'Estat. I continua: diàleg i confrontació no són propostes contradictòries. Ni la repressió permanent ni els legítims interessos de part justifiquen renunciar a la unitat estratègica. I acaba: aquest nou 11 de setembre, en plena lluita sanitària i social contra els estralls de la Covid-19, ha de servir per fer visible que no renunciem a construir la República Catalana des d'aquesta estratègia unitària i que seguirem treballant cada dia i arreu per no deixar-nos ningú pel camí. Finalment, us expressem l'agraïment en nom d'Òmnium Baix Camp. Gràcies a tots i a totes els que avui ens acompanyeu, els que no hi poden ser. Gràcies infinites als milions de persones que any rere any demostren al món la voluntat majoritària de la població catalana d'exercir el dret democràtic a l'autodeterminació. Fidelment, serenament, pacíficament, fermament, avui i sempre. Però volem acabar amb una proclama que deixa clar que no hem perdut de vista el nostre horitzó, malgrat que l'Estat faci mans i mànigues per retornar-nos a antigues consignes com quan cridàvem llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Així, recordant les paraules de Miquel, Martí i Pol, posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnament i clara. I ara cridem allò que abans hem fet els pocs que som aquí, però que ho fem en nom de molta i molta i molta més gent. Independència! Independència! Tanquem les intervencions amb la lectura del manifest de l'Assemblea Nacional de Catalunya a càrrec d'Adrià Aragonès. Hola a tothom per haver vingut avui aquí. Hola a tothom també i moltes gràcies per haver vingut en un dia tan complicat, no només per la calor, sinó per la pandèmia que estem vivint. I no podem començar o no podem fer aquest Parlament per part de l'ANC sense tenir un primer record per totes aquelles persones que aquests últims mesos ens han deixat. Però també un fort homenatge a tota aquella gent que ha estat a primera línia en la lluita contra la Covid, al personal sanitari, però també tots aquells que han fet possible el confinament quan era necessari. El personal sanitari, el personal educatiu, el personal de neteja, els agricultors i ramaders, a tots ells que han estat al peu del canó i que han fet possible el confinament. Moltes gràcies.
La nostra intenció era ser aquí avui per reivindicar que la República Catalana és més necessària que mai, que continua sent molt urgent i necessària, que no oblidem el mandat de l'1 d'octubre i que seguim treballant per la llibertat dels presos polítics, pel retorn dels exiliats i per l'arxivament de totes les imputacions contra centenars de persones al nostre país. I també per denunciar les 5 detencions que han hagut aquest matí arreu de Catalunya contra independentistes o les identificacions que han hagut aquesta tarda a Barcelona. Estem aquí per denunciar aquesta situació i perquè continuem lluitant. I som per tot això, però també perquè ara és més necessari que mai reclamar i reivindicar el dret de manifestació, un dret que no podem ni relegar ni renunciar, que és igual d'important que el dret a l'educació, el dret a la salut o el dret a l'accés a la cultura. S'acosten temps de crisi econòmica i social, i el règim del 78 ens ha demostrat sempre que davant d'una crisi respon amb retallades de drets, amb retallades de serveis socials. S'acosten temps que caldrà que estiguem més mobilitzats que mai per defensar els nostres drets polítics, els nostres serveis socials i els nostres drets socials. No ens podem permetre estar desmobilitzats ni estar desorganitzats. Davant d'aquesta situació, cal que l'independentisme prengui la iniciativa i sigui capdavanter en la defensa dels drets socials i polítics, perquè sols així podrem seguir avançant per construir una república catalana on les persones puguem viure en dignitat i llibertat. Sabem que tard o d'hora arribarà una nova confrontació amb l'Estat. I és per això que cal seguir debilitant les seves estructures econòmiques, socials i polítiques. I ho fem cada diada sortint al carrer i demostrant que hi ha centenars de milers de catalans i catalanes que no acceptem la seva Constitució, que ho fem debilitant els sindicats del règim i enfortint la intersindical, perquè ens calen sindicats nacionals i de classe. Ho fem ocupant espais de poder, com ha ser el cas de la Cambra de Barcelona, i ho fem debilitant les empreses de l'IBEX 35, com ha sigut l'empresa de consum, la campanya de consum estratègic. Som plenament conscients que l'Estat espanyol, per molt que estigui governat pel govern més progressista de la història, és un estat demofòbic i, per tant, l'única via real que existeix és seguir apostant per la ruptura. Però aquesta via cal preparar-la, dia a dia, construint espais, i cal que tots i totes ens impliquem. També sabem que per assolir la llibertat ens calen 3 potes. Primer, una societat civil, organitzada, mobilitzada, empoderada. La tenim. Ho hem demostrat reiteradament, inclús en les pitjors situacions. Ens cal, també, unes institucions al seu servei. Però també ens cal una àmplia acció exterior i diplomàtica que prepari els reconeixements a la nostra independència. Per tot això, cal canviar el comportament de les nostres institucions i partits. Cal passar de la competició a la cooperació. Cal teixir una unitat estratègica real que ens permeti avançar. I així, bastir unes institucions dedicades no a desmobilitzar-nos com fins ara, sinó a alliberar-nos. Els nostres partits han d'escollir si només aspiren a gestionar una autonomia espanyola fins no sabem quan o si volen preparar-se de debò per guanyar la independència. Sabem que davant d'aquest estat l'única via factible cap a la independència és la unilateralitat, és la ruptura democràtica. Per això continuem alçats, perquè no hi ha més camí que la lluita per la justícia social i la llibertat nacional, perquè cal seguir construint les bases d'una república catalana. Visca la terra! Ha arribat l'hora de posar punt final a aquest acte de l'11 de setembre. I què millor per la seva cloenda que sigui l'Orfeó Reusenc que ens interpreti el cant dels segadors.
Sí, amb l'actuació de l'Orfeo Rosenc després seran llançats uns globus, els globus de la presó, que representen els presos polítics nostres. També avanço que, acabat l'acte, per dissoldre'l, es faci fila a fila. Les files del davant poden sortir per la part d'aquí i les files del darrere per la part del darrere, per fer-ho de fila a fila. Quan hagi buidat una fila, buidar l'altra. Gràcies. Thank you.